A Eivissa, el Consell i els ajuntaments han acordat que quan un taxista superi els 5 km per hora s'aturi el taxímetre. Aquesta és la velocitat màxima permesa a l'illa i només a dos punts de la carretera de Sant Antoni. A la resta de la xarxa viària no es pot anar a més de 90. Les administracions insulars esperen que la limitació entri en vigor aquest estiu. I no és l'únic acord al qual han arribat. També s'ha acordat que l'uniforme dels taxistes sigui de calçons color camel i de camisa blanca i que un 15% dels conductors en torn de guàrdia només podran carregar passatgers dins del seu municipi.